començarem explicant una mica el perquè d'aquest portal i com va sorgir la idea de fer tot això. Nosaltres sempre hem pensat que internet sap molt de tots els productes, a vegades sap més fins i tot que tot el teu producte. Aquí, no sé si tots vosaltres sou empresa o hi ha algú de l'administració local. Sou empreses tot? Molt bé. N'hi ha algun de l'administració local, Molt bé. Doncs, avui aquí som diversos representants, un per part de les empreses, de Condició Útil Benito, un altre de l'administració local, l'Esteve i el Mateu, i nosaltres per part de l'Ajuntament d'Impulsa. Creiem el que dèiem, que internet sap molt de tots els productes, fins i tot més que un mateix. Al llarg del temps van aparèixer molts portals d'internet. Un portal era un espai web que donava múltiples solucions a la gent, a tot un pilot de serveis en una comunitat. La primera etapa es va desenvolupar tampoc no fa molts anys, als 90, quan van començar a sortir els primers portals, com Amèrica Online o cercadors com Yahoo o Alta Vista. Seguidament ja van començar a sortir els portals especialitzats per cercar feines, portals de medi ambient, de construcció, i van començar a aparèixer el que es diuen els portals verticals, que són portals que ja van focalitzats molt a un determinat tipus d'usuari. I aquí ens emmarquem una mica juntament Impulsa. Però en els darrers temps no n'hi ha prou amb un portal d'aquest tipus que només pengi les coses a internet, sinó que cal fer alguna cosa més. I han sortit unes noves maneres d'utilitzar la xarxa, i són les webs 2.0. I el que és el portal Ajuntament Impulsa està emmarcat dintre d'aquestes eines 2.0, aquest tipus de portals, que a part de tenir informació fan participar a la gent. I és una mica el que ens interessa, que en aquest cas participi tant el món de l'empresa com el món de l'administració local, que pugui participar en el portal. El que comentàvem, ara ja no n'hi ha prou, el que sentim a dir tots és que hem d'estar a internet, no n'hi ha prou amb estar a internet. Ara cal fer alguna cosa d'internet, i és el que mirem amb el portal. Ajuntament Impulsa és una eina que permet canviar la forma de treballar i hem de saber adaptar-nos a nivell d'empresa, a nivell d'usuari i a nivell personal moltes vegades. Aquestes noves tecnologies les hem d'interioritzar i fer-les servir perquè són eines molt econòmiques que arriben a moltíssima gent i amb molta potència si es treballen bé. Els ajuntaments necessiten trobar un producte en el moment que els sorgeix la necessitat de compra i a vegades això no ho tenen. I les empreses, per altra banda, també necessiten estar davant del client quan els sorgeix la necessitat de compra amb el client. A vegades el van a veure en un moment determinat que aquell client no ha de comprar res i a vegades té altres categories al cap i guarden aquell catàleg on sigui i fins i tot ajuntaments grans. Hem trobat aquí a la fira ajuntaments com el de Mataró, ajuntaments bastant grans que ens comentaven el tema aquest, que realment és important poder-ho tenir tot organitzat perquè tot i que tenen biblioteques de catàlegs aquests ajuntaments grans, doncs sempre hi ha alguna informació que se'ls dispersa. En el moment de buscar una cosa concreta, doncs a vegades els hi costa. El que intentem nosaltres és precisament casar l'oferta amb la demanda. Per una banda tenim l'oferta d'empreses que es produeix en el moment determinat que el comercial va visitar l'Ajuntament i per l'altra banda tenim el moment en què l'Ajuntament necessita aquest producte o servei. El que fa Ajuntament Impulsa precisament és estar allà al moment que és necessari. I a més, en un context com el que estem actual de reduir despeses per part tant de l'administració local com reduir costos per part de les empreses, és un moment molt idoni per treballar d'aquesta manera, perquè redueix els costos de totes les parts implicades. A nivell de proveïdors, de tots els que són fabricants, tenim que en la situació actual, en el que és el món de l'administració local, hi ha un cert desànim de les empreses ofertants que diuen per vendre en un ajuntament de la manera que estan, que no paguen, que no sé... Sí que hi ha aquest desànim, el que llavors veurem que s'obren oportunitats també en el moment actual. I per part dels proveïdors també estem en un moment que volen ajustar al màxim els costos.
també fa 3 o 4 anys que estem en crisi tots plegats i totes les empreses han hagut d'ajustar una mica el cinturón. Intenten anar a menys fires o reduir una mica les despeses de catàlegs o buscar altres vies que siguin més novedoses per cobrir aquestes necessitats. Dèiem, dintre d'aquesta desaparició d'ofertants, que hi ha empreses que no volen saber res d'aquest sector, què passa? Doncs que, per una banda, hi pot haver menys competència i es poden obrir més possibilitats de consolidació per a les empreses que queden. El que cal és treballar bé i ajustar al màxim les despeses i els costos. I per altra banda, es pot arribar a aquest mateix client objectiu per altres vies. Internet és una d'aquestes vies i si fem una plataforma com l'Ajuntament Impulsa us pot ajudar molt a arribar al client d'una forma realment econòmica. Internet ens ho permet. Pel cantó de l'administració local veiem que també estan en mesures d'ajustament molt fortes. Tot el procés que hem anat visquent les empreses durant aquests últims 4 anys, ara hi són de ple ells. L'altre dia, per exemple, estan a la Federació de Municipis perquè nosaltres intentem transmetre tota la informació del portal, és un portal nou, per tant l'estem transmetent amb el que és la Direcció General de l'Administració Local, a la Federació de Municipis, a l'Associació Catalana de Municipis també, i ens estan ajudant ells a fer difusió del portal i estan esperant per presentar amb el secretari general de la Federació de Municipis el que era el portal. Vaig estar brolejant els cursos de formació que tenien pel 2011-2015 i un dels cursos era precisament em sembla que ho teníem aquí apuntat era un que deia crisi i gestió de les persones a les entitats locals catalanes, problemes actuals i escenaris futurs. Parlaven de mesures d'ajustament. Això en el món de l'empresa es prepara per tots els acomiadaments que hi haurà a partir d'ara, per tots els problemes que venen a l'administració que ens hem d'ajustar igual que s'han ajustat les empreses aquests últims anys. Què vol dir? Que s'haurà de fer la feina amb menys persones i s'haurà de fer la feina molt ben feta. S'haurà de treballar de manera més eficient, d'una forma molt més professional per poder fer la feina d'una manera ràpida i d'una manera que sigui eficaç. I creiem que tenim una eina que funciona en aquest sentit i que permetrà fer una feina molt més ben feta a tots els ajuntaments. Oportunitats que s'obren de cara a l'administració local amb aquesta situació econòmica. Una és millorar l'eficàcia i l'eficiència en els processos. Després l'Esteve, que coneix moltíssim l'administració local, ens explicarà que realment és la via per on s'ha d'anar. L'altre dia també, a la presentació que es va fer de la Fira, parlava el senyor Àngel Ros i dues de les premisses més importants que va dir per l'administració deia el bàsic que tenim a fer tots els ajuntaments i totes les administracions locals és, per una banda, professionalitzar la gent i per l'altra, fer ús de les noves tecnologies que ens permeten ser molt més competitius. I amb això es basa una mica el que és el portal. Però com podem millorar i fer les coses d'una manera més eficient? Cadascú amb la petita parcel·la que pugui. I, per exemple, en el cas dels ajuntaments, amb un portal com el d'Ajuntament Impulsa tenen totes les possibilitats al seu abast. Imaginem-nos, per exemple, que arriba una persona de la brigada municipal de l'Ajuntament i diu, mira, m'he trobat que s'ha fet un grafiti amb un monument de la plaça i l'hem de treure. I al cap de compres comença a buscar i diu, ostres, sí, em va venir a veure fa 6 mesos una persona que feia tractaments antigrafitis, deixa buscar el catàleg, comença a buscar, no troba el catàleg, busca la targeta. En aquell moment li surten un pilot de targetes rectangulars i recordava que aquella targeta era quadrada i no li acaba de sortir. Al final, al cap de 10 minuts, té la targeta, fa la trucada, mira que arreglar el tema, han passat 10 minuts. Imaginem-se que per mala fortuna no l'ha visitat cap empresa i ha de trobar algú que faci neteges de grafitis. Són, per exemple, la 1:10, i ell té una reunió a les 3 i diu, ostres, em queden 10 minuts, he trucat amb els pollastres per encarregar un pollastre
i necessito menjar ràpid per anar a la reunió de les 3. Total, començo a buscar per internet a veure qui fa tractaments antigrafitis. Va buscant i finalment en trobo un, no? Entra dintre la pàgina web, però resulta que aquests són tipis, vinga, torno a començar. Busca un altre i resulta que fa restauració de monuments, quasi troba la solució. Però amb aquestes que li han passat 20 minuts, són la 1:10 i han tancat amb els pollastres. No vull imaginar la resta del dia d'aquest senyor, no? En canvi, imagineu-vos que surt, arriba al brigada i diu, mira, tenim aquest problema, i ell agafa i obre el portal d'Ajuntament Impulsa, no? Ara us ensenyarem. Si ens podeu ajudar amb el tema d'internet. El tema d'internet, a veure... connectar... Ara resulta que hi passarà mitja hora, al cap de compres, buscant, però... Posa connectat. Vinga. Gràcies. Imaginem que obre el portal. Aquest és el portal, no sé si heu pogut navegar, no? Però posem per cas que posa antigrafits, per posar aquest exemple en concret, i que li surt ràpidament un proveïdor d'antigrafits. Ha tardat 2 segons i encara li queden 10 minuts per tocar amb els pollastres, no? Aquí, perquè pugueu veure una mica com funciona, veieu, per exemple, aquest cas, és un proveïdor que hi ha aquí dintre, no? Aquí posem tota la informació corporativa, l'adreça, a la pàgina d'internet perquè pugueu anar a veure el proveïdor, un e-mail, el Google Maps, i després pots accedir a més informació d'aquest proveïdor. Comences a mirar i el que fem sempre és posar el nom del contacte del comercial directe. No posem un info arroba el nom de l'empresa perquè no es perdi l'email, sinó que quan parlem amb les empreses mirem ja que ens donin el comercial que porta els temes dels ajuntaments. D'aquesta manera cliques aquí i directament ja els envies un email per quan necessites la informació o fins i tot si has de demanar pressupostos, ràpidament pots demanar aquí la informació. Visualment posem 4 imatges perquè vegis ràpidament què fa aquell proveïdor, si té diverses famílies de producte, per exemple il·luminació o té contenidors o el que tingui. Expliquem els productes i serveis que té. Tot això va vinculat a un potent cercador que tenim aquí dintre i llavors qualsevol paraula que busquem via cercador es troba dintre d'aquest text. Posem també les obres destacades que hagi fet, perquè això parlant amb els ajuntaments ens ho han comentat. Està molt bé tot el que ens expliquen les empreses, però esclar, cadascú vol vendre la seva moto, no? I cadascú et diu que el seu producte és el millor. I a nosaltres ens agrada poder trucar a l'Ajuntament de Balaguer o a l'Ajuntament que sigui i comentar, us ha funcionat aquest proveïdor, quins serveis ha donat, ha anat bé, ha suposat un estalvi, un profit poder comentar els agrada. I aquí, si tenen referències d'obres que han fet en altres ajuntaments, és fàcil que puguin fer aquesta consulta per telèfon o via les xarxes que tenim aquí, de tota manera, no? Una altra cosa que posem són els catàlegs en PDF perquè es puguin consultar i també, per exemple, hi ha més informacions, depèn dels proveïdors, no? Per exemple, posem els productes i serveis ambientalment correctes. Això és perquè la Generalitat va elaborar una guia i deia a tots els ajuntaments que havien de potenciar les compres verdes, que en diuen, no? Aquí hi ha una mica d'explicació del que són les compres verdes i la guia aquesta de la Generalitat us la podeu descarregar. Llavors, què passa? Que hi ha molts ajuntaments que no identificaven quins proveïdors tenien productes verds o ambientalment correctes o quines empreses passaven a la ISO 14001 o a l'EMAS o tenien certificats de qualitat, mediambiental. D'aquesta manera nosaltres ho posem en coneixement i així ells també ho saben i poden fer un consum socialment responsable, que és el que els demanen, no? Per altra banda, el que comentàvem de les obres destacades i també
també a la pàgina del client podeu trobar els vídeos de productes que tinguin, que sempre és interessant poder veure. Això ja us ho mirareu tranquil·lament vosaltres, perquè cada proveïdor té els seus vídeos i és una manera molt pràctica de tenir la informació i de veure-ho. Llavors, es pot buscar via cercador, via proveïdor o si no també via les famílies de productes. Com veieu, poden buscar per mobiliari, urbà, escolar, de col·lectivitats, el que sigui, o parcs i jardins, neteja, recollida. Això recull totes les categories de producte que compra un ajuntament. Aquí hi ha des d'automoció, equipaments, per platges, per pistes d'esquí, per tots els equipaments que necessita un ajuntament, obres públiques, temes d'art, cultura, entreteniment, medi ambient, serveis. Aquí dintre poden trobar-ho tot. Si continuem amb la presentació, veiem que tenim clar que ens estalvia temps, ja ho hem vist, no? Perquè d'una manera molt ràpida tenen la informació. Però què més? Què més suposa? Un tècnic municipal és el que garanteix que totes les coses que es fan en un municipi estiguin ben fetes, per tant ell ha d'estar informat, ha d'estar format. Normalment tots els tècnics acostumen a anar a les fires, acostumen a anar a congressos, van consultant en blogs, en revistes especialitzades. Llavors, el que fem nosaltres és intentar també donar-los aquest servei perquè ells es vagin formant i vagin estant al cas de les últimes novetats que van traient totes les empreses. En què consisteix la millora contínua d'un tècnic? Doncs el que dèiem, assistir fires del sector. Però què passa, per exemple? A vegades s'ha d'esperar que acabin el certamen, o que es faci el certamen, i això a vegades tarda un temps. D'aquesta manera, treballant amb l'Ajuntament Impulsa ho poden tenir de forma gratuïta i ràpidament. A vegades també s'han de desplaçar a les empreses per veure un determinat producte. Això sempre és bo, conèixer-ho, però a vegades també, si no hi ha molt de temps, pots entrar i veure alguns vídeos que són interessants i ja pots veure, per exemple, el sistema de recollida pneumàtica o altres coses que són molt interessants per a ells. I el tema de reciclar-se i anar-se formant, a través també del que és el blog, poden anar fent ús i anar coneguent tot això. Per exemple, us ensenyem una mica el blog perquè veieu com funciona. Veieu aquí, per exemple, hem tret algun post de si un ajuntament optimitza prou la seva xarxa sense fil, o per exemple aquest contra la crisi biomassa, on podeu veure qui participa, algun alcalde fent algun comentari en concret i fins i tot alguna empresa que també fa les seves aportacions dient jo faig calderes per biomassa. I això ho poden descarregar via RSS, els pot arribar el missatge al seu telèfon o directament al seu e-mail. Llavors, les gestions que fa pròpiament l'Ajuntament Impulsa, ja no ens allargarem més, és seleccionar els millors proveïdors i fer un seguiment exhaustiu per anar traient la informació a la web. Presentem l'administració al portal i els seus beneficis, fem un seguiment de les instal·lacions realitzades en ajuntaments, els productes comprats o serveis per tal d'anar-ho plasmant a la web. A la web veureu que també hi ha un apartat d'actualitat on hi ha moltes informacions d'aquest tipus. Realitzes accions de màrqueting online i offline. Mantenim informats els ajuntaments i les altres administracions via enviament de newsletters, via l'apartat novetats i també via el blog. Generem els continguts en aquest blog de caire professional i estan bàsicament enfocats pels tècnics municipals. Llavors generem les notícies a l'apartat d'actualitat i dotem d'un espai de trobada pels ajuntaments i pels proveïdors en el Facebook i LinkedIn. A més, incorporem les informacions visuals que us dèiem en el canal Impulsa de YouTube i negociem, a part, els convenis amb les empreses, amb les diferents empreses. Això millor que us ho ensenyi així perquè ho entengueu. Aquí hem fet, per tal de fidelitzar tota la gent dels ajuntaments,
hem fet un apartat privat, que és el Club Impulsa, que aquí els donem, quan es registren, una targeta a nivell personal i aquí tenen diferents descomptes en temes d'oci, cultura, entreteniment, en viatges, en hotels, i us ho ensenyo un momentet. D'aquesta manera, veieu, per exemple, tenen descomptes per anar a l'IMAX, o per anar a l'Espa Peralada, o al Club Golf Peralada, o al Centre Gaudí Reus, a Terra Mítica. Hi ha diferents descomptes que poden gaudir gràcies a aquest carnet, no? O, per exemple, en temes d'oftalmologia, també tenen diferents descomptes. I és bàsicament per poder fidelitzar a tots aquests usuaris. D'aquesta manera, quan nosaltres, per exemple, enviem els newsletters dels proveïdors, per exemple, un cop al mes fem l'enviament de newsletters, no? I fiquem, hi ha aquesta novetat, aquest tipus de producte. A baix sempre els hi recordem, i mira les ofertes del club d'aquest mes, que hi ha descomptes en no sé què, o en un altre tipus de coses, no? I és un reclam per ells per estar sempre connectats a la web, fer-la servir i que vagi generant un moviment i que realment tinguin també un benefici propi a l'hora de connectar-se en aquesta web. Llavors també tenim un servei d'atenció telefònica per qui tingui alguna cosa que pugui comentar. I ja resumint, el que guanyem amb aquesta eina és bàsicament temps de gestió, ubicar el producte realment quan es necessita, fer compres i preparar uns plecs de condicions amb les condicions més competitives del mercat, perquè pots anar veient les diferents informacions i dir doncs vull això, vull allò altre, i tens una manera de redactar-ho que sigui interessant per l'Ajuntament. Identificar els productes de compra verda, és una manera d'aprendre i actualitzar-se, de conèixer tot el ventall de productes d'un proveïdor, perquè a vegades ens comenta algú, a vegades d'un proveïdor coneixes que fa determinada cosa i a mi m'interessava més per aquella altra cosa que feia i no sabia que feia. Doncs és una manera que sàpiguen tot el ventall de productes que fa. És una manera de conèixer nous proveïdors per ells també, conèixer totes les novetats del sector al moment, conèixer exemples d'equipaments i serveis realitzats i disposar d'un espai on plasmar tot això. I sobretot establir una comunicació bidireccional entre empreses i l'administració. I ara